Hola, bona tarda a tothom, gràcies per la vostra assistència. Bé, la veritat és que em trobo molt bé, després de passar un procés com el que he passat. Fins ara, si no he vingut abans, és perquè, lògicament, hi havia tots uns efectes secundaris i no era fàcil, com per exemple el de la veu, cada dia em trobo millor, cada dia que passa em sento més fort, amb més ganes, i la veritat és que tenia moltes ganes d'estar aquí, d'estar entrenant amb l'equip, i també, lògicament, estar en aquesta sala de premsa. El dia a dia, aquí hi havia un problema de distància, lògicament. Si el meu tractament ho hagués pogut fer a París, a Londres, o ho hagués pogut fer a Barcelona, hagués seguit treballant com ho vaig fer l'any passat, que venia a treballar cada dia, pràcticament em vaig perdre molt pocs entrenaments, i la veritat és que a Nova York també he tingut el dia a dia l'he tingut generalment bo, vull dir que si hagués pogut estar a fer-ho a Barcelona, doncs hagués estat als entrenaments i hagués estat als partits la majoria de dies. D'allà, lògicament, he intentat ajudar amb tot el que he pogut. Sé que no és el mateix que estar aquí, perquè el tracte directe amb el jugador i el que li has de dir al jugador això és impossible, però dintre del que he pogut he treballat igual que ho he fet aquí. Gràcies a les noves tecnologies hi ha hagut coses que, lògicament, ens hem pogut comunicar i ha sigut més senzill. El que em dius de la temporada que ve, lògicament, em sento amb forces, sempre i quan la salut em segueixi respectant, en tinc moltíssimes ganes de continuar.